Sí, avui xerrarem de com organitzar la gelera, però també de com sobreviure en aquesta calorada. Tindrem alguns experts, com el doctor Estivill, per intentar donar alguns consells als nostres espectadors per tal de dormir un poc millor que aquestes nits tan tropicals. I també us puc avançar que en Xavi, Jaume, recupera't, ha xerrat amb un veïnat de Palma que també té, com en Jaume, alguns problemes per dormir aquests dies. Amb l'arribada de les altes temperatures, molts vespres s'han tornat tropicals arreu de les illes i un gran aliat és aquest que hem vist ara, l'aire acondicionat. De fet, parlarem amb en Juanjo, que el tinc aquí de vora meva, que s'acaba d'aixecar de la migdiada, i vos explicarem com ho fa per combatre els vespres d'estiu aquí a casa seva. Vos ho contant tot, com sempre, d'aquí una estona, als 5 dies. Bueno, la veritat és que fa molta calor als vespres i si no tens un ventilador o un aire condicionat, això fa molt mal dormir. Pues la verdad es que sí, bastante. Sí, me cuesta dormir muchísimo esta noche con el calor que hace. Horrible, total, es insoportable. Tengo problemas, me despierto sudada todas las mañanas. De hecho, son mini siestas lo que me echo por la noche. Un ventilador pequeñito. Seguim en directe els 5 dies xerrant de que aquest mesos d'estiu el simple fet d'anar a dormir, ja ho sabeu, és quasi una missió impossible. Els efectes d'aquestes altes temperatures també es fan notar durant les hores de descans i és per això que el nostre company, en Xavi, ha anat a una casa a comprovar com és aquesta odissea. Mireu. Amb l'arribada de la calor, molts de vespres s'han tornat tropicals arreu de totes les Illes Balears. I és per això que avui han decidit venir a una de les cases on és complicat conciliar la son quan la calor apreta moltíssim. Per això avui hem vengut a veure en Juanjo. Juanjo, bon dia, com estàs? Hola, bon dia, Xavi, molt bé. Bé, Juanjo, primer de tot te volia demanar com estàs passant darrerament aquests vespres en sonada de calor? Pues darrerament s'està fent complicat. Ja varen tenir un mes passat i ara amb aquesta que mos ha vengut pues, estem a del vespre a dormir pues, molta calor, molta suor i a vegades pues, que són les 2, les 3 i encara no t'has aconseguit dormir. Vale, i de quins mètodes utilitzeu vosaltres més a l'hora d'anar a dormir? O, per exemple, jo que t'he vist ara que feies la migdiada, quins mètodes utilitzeu més? Per exemple, ventilador, aire condicionat? Bueno, en el quarto tenim un ventilador de sostre que va bastant bé i jo el que faig abans d'anar a dormir és una dutxa amb aigua fresqueta per llevar-te la suor, anar-te'n fresquet. Si el tema se complica molt, pues me davallo aquí en el pis de baix, que tinc un sofà que fa menys calor, tinc un aparato d'aire condicionat i entonces pues se fa més soportable. Clar, Juanjo, això t'anava a dir jo, perquè aquí veig que tens un aparell d'aire condicionat, això deu ser glòria, eh? Això és la millor compra que he fet enguany. Ja ha estat enguany perquè és que no hi havia manera. Ni sobre baixa, s'ho posam en marxa quan arribant de la feina a les 2, les 3 i fins al vespre no dura. Ha costat molt aconseguir una màquina com aquestes? Pues no, perquè acabaven de rebre una partida, però vàrem anar un dia a comprar-la, no n'hi havia i bueno, tenien que rebre en el cap de 2 o 3 dies, però que aquests estantes d'aire condicionat estaven buits. Clar, i per exemple, vosaltres heu provat alguna manera alternativa a les tradicionals, com per exemple posar-te una tabola damunt el cap banyada, per exemple ficar els peus a remull? Heu provat alguna d'aquestes alternatives o preferiu seguir lo tradicional, que és aire condicionat i ventilador? Aire condicionat, ventilador i dutxa amb aigua fresqueta abans d'anar a dormir, això és el millor. I un banyet a la piscina, que he vist que aquí de fora tenia una piscina, no el veureu? Qualque vespre he passat allà de dins. La veritat és que quan dius també no podré dormir, te fiques allà i surts i passes el vespre. Clar, i quan aneu de viatge, per exemple, preferiu un clima més humit, com és per exemple en Mallorca, o cercau altres climes més secs i més frescs? Bueno, de vacacions solem anar sempre a setembre, perquè no hi ha tanta gent per tot. Entonces, pues, estamos a irnos per qualque illa de les Balears, per Canàries o per la península, perquè ja el que és calor ha afluixat una mica. Llavors entenc que cercau també climes igual o per escudament o mig en els d'aquests, no?
Sí, en el final som illents i el que m'agrada és el clima que tenim i és el que estem avessats. Les vegades que anem a Madrid està molt bé, és molt guapo, el clima és molt sec i l'estiu des de luego és insufrible. Perfecte, Juanjo, i doncs moltíssimes gràcies per atendre els 5 dies. Moltes gràcies a tu, Xavi. I de ja ho veus, companys, molts de vespres s'han tornat complicats aquí a Mallorca i una de les alternatives que es pensen a l'hora d'intentar refrescar el cos a l'hora d'anar a dormir és, per exemple, l'aparell d'aire condicionat o un bon cafè a la piscina. Bueno, la veritat és que fa molta calor als vespres i si no tens un ventilador o un aire condicionat, això fa molt mal dormir. Pues la verdad es que sí, bastante. Sí, me cuesta dormir muchísimo esta noche con el calor que hace. Horrible, total, es insoportable. Tengo problemas, me despierto sudada todas las mañanas. De hecho, son mini siestas lo que me echo por la noche. Un ventilador pequeñito que consume poco. A veure, la veritat és que colge pitj, enguany no, però altres anys sí que he entrat a matar a la terrassa i això colge pitj. Pues posamos el ventilador, lo típico, el ventilador, intentamos no posar aire el vespre, pues tenemos el ventilador directamente en el techo o a la cara. No puedo fer res, te dutxes i ja estàs suant un altre pic.